La tensió viscuda a les portes de les presons des de divendres i que avui s'ha tornat a repetir ha forçat un gabinet de crisi del govern de Pere Aragonès. Aquesta tarda l'executiu català s'ha reunit d'urgència per prendre cartes sobre una situació que consideren d'alta perillositat, i és que la Conselleria de Justícia ha xifrat en 4.000 els interns afectats per l'anòmal funcionament de les presons arran de les protestes dels funcionaris que hi treballen. El govern ha anunciat mesures imminents per desbloquejar la situació, però diu que no dimitirà ni la consellera ni ningú. Ells saben millor que ningú el risc al que estan exposats els seus companys que segueixen treballant, i també els interns. Per tant, necessitem que aquesta situació es desbloquegi. L'exigència imprescindible que ells estan posant sobre la taula no pot ser la dimissió amb noms i cognoms d'una persona, d'un professional amb una solvència no contrastada sinó contrastadíssima, com és la del secretari de Mesures Penals, l'Amand Calderó. La seva dimissió, que és el que demanen de forma enrocada des del primer moment, els donarà de forma automàtica als treballadors totes aquestes mesures de seguretat complementària que estan demanant? No, clar que no. Per tant, el que cal, calen negociacions, i calen negociacions amb contingut. Entre les actuacions que el govern aplicarà, pactades amb el comitè de l'empresa per qui treballava la cuinera assassinada dimecres a Mas d'Enric, hi ha l'increment dels funcionaris que vigilen els serveis bàsics de les presons. També reforçaran sistemes d'emergència i el nombre de treballadors de les cuines, especialment en alguns torns. Suposen d'entrada una incorporació, una injecció al sistema d'uns 700-800 professionals, en una part molt important, dedicats a aquesta millora del clima social i el benestar emocional als centres i, per tant, d'una reducció de la incidencialitat. Per tant, sempre m'agrada dir, no estem parlant de paraules, sinó estem parlant de fets. Des de la protesta de Mas d'Enric, que des de primera hora del matí d'aquest dilluns talla els accessos a la presó i condiciona els canvis de torn dels treballadors, diuen que demà no hi haurà protesta, però segueixen reclamant la dimissió de la consellera i del secretari de Mesures Penals. Nosaltres, la nostra postura no ha canviat. Considerem que són directament responsables d'aquesta política penitenciària, considerem que són directament responsables de tot el que ha succeït i, per tant, continuem demanant la dimissió d'aquestes dues persones. En aquest escenari de crisi, el sindicat avisa que si no hi ha entesa, es poden tornar a repetir les mobilitzacions d'aquests últims dies.